esta presentació té una naturalesa singular per la, pel contingut del, del volum que avui donem a conèixer. És un volum que inaugura una nova etapa dins de la col·lecció, diguem-ne, dels nostres clàssics. L'any 1994 es va crear una col·lecció dins de l'editorial amb el nom de Baró de Maldà, on es van agrupar textos d'una, diguem-ne, posteriors al període medieval, del 16, 17 i 18. Es tracta, doncs, de perspectives enfrontades, però alhora complementàries, que permeten entreteixir un relat viu i intens de la realitat barcelonina d'ara fa tres segles. Sens dubte, resulta inqüestionable el valor d'aquests dietaris a l'hora de reconstruir un episodi militar i social de Catalunya tan rellevant com és el setge barceloní de 1713 i 1714, que es clouria, com bé saben, amb la desfeta de l'11 de setembre. És aquesta la memòria històrica que no es pot perdre i que cal recuperar, tant per als investigadors en particular com per a la ciutadania en general, donant veu als testimonis que visqueren de primera mà un dels episodis històrics més rellevants per a la configuració de la identitat nacional catalana. Crec que va ser Àngel Guimerà que va dir que el botí preferit pels conqueridors sempre és la llengua i la memòria. Perquè quan un poble perd la llengua i perd la memòria, aquest poble desapareix com a tal. I per tant, aquesta batalla, la batalla de la memòria, avui podem dir que l'hem guanyada, i l'hem guanyada gràcies a aquells testimonis de l'època que van decidir escriure i preservar, jugant-s'hi la vida, doncs, el seu relat dels fets.